Bon dia, em dic Paula Catalán, sóc una artista de Barcelona de 23 anys. Vaig fer la carrera de Belles Arts i vaig acabar l'any passat. I ara mateix m'estic començant a dedicar a la meva obra i a més treballo com a assessora artística i creativa en una empresa. I quan vaig fer el TFG vaig acabar fent una obra molt personal amb una base d'antropologia i sociologia molt potent, inclús amb un punt psicològic, i em vaig començar a introduir a l'arteteràpia. I és un projecte que tinc entre mans, que estic començant a estudiar, i m'agradaria aprofitar l'època que hem viscut d'uns moments molt difícils, d'uns canvis emocionals i amb unes etapes molt complicades que cadascú ha viscut a la seva manera, per introduir-vos també a vosaltres en aquest món i per fer una petita reflexió de com ens hem sentit durant aquesta època i com això pot tenir un vincle molt directe amb l'art. Com bé podeu imaginar-vos, la base artística per molts artistes és el seu dia a dia, les seves vivències i les seves experiències. I aquest és un cas claríssim de com poder juntar art i vida i de com una experiència tan important i tan única com la que hem viscut pot acabar sent fruit d'una obra d'art. Per introduir-vos una mica amb el projecte i taller que us vull fer i proposar, potser és una mica diferent del que altres tallers proposen, tipus anem a fer aquarel·les o anem a fer collage o coses així. Aquí realment pot intervenir tot. L'art, com dic jo, no s'ha de separar de cap disciplina. L'art és escritura, és pintura, és dibuix, és escultura, és tot, inclús la combinació d'una disciplina amb l'altra. La idea és que la tècnica no sigui la base, que en aquest taller l'important sigui el concepte i tota la història que hi hagi darrere de cadascun de vosaltres i de la vostra interpretació. Per tant, partirem de la idea molt bàsica d'agafar el concepte i totes les vivències que hàgiu tingut aquesta quarantena i simplement us vull introduir un concepte que he creat jo d'alguna forma o que és la meva forma d'entendre'l, que són els silencis. L'obra que vaig presentar per l'exposició d'art i feminisme era un full de 100x70 tot ple de silencis i crec que és bastant concepte clau per seguir amb aquest taller. Per mi el silenci no és una pausa, per mi el silenci és tot allò que ens reprimeix en el dia a dia, tot allò que callem per pors, per pressió social, per el que sigui, i que d'alguna forma, sense adonar-nos, es va quedant a dins nostre i ens fa mal, encara que no siguem conscients. Llavors, partint de tot això, us explico a continuació la idea del taller. Per començar, la idea és que agafeu una llibreta, com aquesta, per exemple, i que comenceu a apuntar els vostres silencis. Què vull dir amb això? Per exemple, feu una mica de memòria, intenteu recuperar del vostre dia a dia durant aquesta quarantena totes aquelles coses que us heu callat. Per exemple, si algú us ha parlat malament, si algú us ha faltat el respecte i vosaltres no heu dit res, també seria una opció. O, no sé, qualsevol circumstància que hàgiu sentit, que us heu sentit infravalorades, qualsevol cosa que us hagi fet mal i que potser dient-ho en veu alta o compartint-ho hagués sigut diferent, però no ho heu fet. Hi ha una frase que m'agrada molt que és «Callamos por falso respeto». Hi ha molts cops que, per exemple, si ets jove i els teus pares algun moment no diuen les coses com toquen o el que sigui, molts cops a vegades ens callem per por o per aquest respecte que tenim, quan en realitat és una que no és just i que tenim que fer-ho veure als altres. Són silencis que ens envolten en el dia a dia i que a vegades passen desapercebuts, però els hem de tenir en compte. Porque lo digo yo, quina frase més típica, no? No sé, aneu apuntant-ho de la forma que més us convingui, si voleu redactar-ho millor, si són frases que simplement es repeteixen en el vostre dia a dia i que creieu que us fan mal o sentir d'aquesta forma, també. Com veieu, és completament lliure i es tracta de fer una petita pluja d'idees i cadascú a la seva manera. Llavors, la idea és això, que comenceu amb aquesta llibreta
i que comenceu a intentar reflexionar sobre aquestes conductes o coses del dia a dia que veieu que es repeteixen. Llavors, un cop tingueu això, en plan pluja d'idees total, podeu començar a experimentar i a fer una llista. Una cosa que és molt útil, que ho tinc per aquí, jo durant aquesta quarantena he fet un petit diari, que és un diari amb frases, amb dibuixos, amb 1000 coses diferents. I una cosa que em va ser molt, molt útil va ser fer-me una llista de com em sentia. És una llista amb totes les emocions com que he anat sentint i realment em vaig adonar al final que he sentit una cosa molt rara, que he sentit als 2 minuts una cosa, als 10 minuts una altra, que ha sigut una barreja de tots els sentiments molt potent. Hi ha hagut una explosió en aquesta època de sentiments contradictoris, inclús. I bueno, el següent pas seria començar doncs, això, a agafar les idees claus que hàgiu agafat i veure com les poden materialitzar. Es poden materialitzar doncs, així, en plan, això per exemple, serien com dues, que és ganes de hacer cosas productivas, entre cometes, perquè què és socialment productiu, no? I hi havia dies, d'un dia per l'altre, o en el mateix dia, al matí em podia sentir superproductiva i a la tarda gens, o al revés. Jo crec que una altra cosa que ha passat moltíssim durant aquesta quarantena és que a la nit no podem dormir i el nostre cap va a 1000 i l'energia que tenim és a la nit, quasi bé tot el dia estem més apalancats, ens fa més mandra fer coses, però a la nit sembla que s'ajunti tota l'energia perduda durant el dia. I bueno, aquests són alguns dels exemples que us volia ensenyar. Això és una mica metàfora de la quarantena, una mica empresonats que hem estat. I la idea aquesta conceptual que últimament no he tocat en situ tot el dia entre extrems, d'un extrem a l'altre, i que he perdut la noció del temps, de les hores, de tot. Llavors això, què passarà? També la incertidumbre crec que ha sigut un sentiment molt comú en aquest temps, de què passarà, com avançaran les coses, què passarà amb la meva feina, amb el dia a dia, quan podré veure les persones que estimo, quan s'acabarà tot això. Es tracta ara mateix de formar aquestes idees i fer això, com una llista, com una pluja d'idees, com esbossos, com vosaltres us sentiu més còmodes, per, a partir d'aquesta base, començar a materialitzar-ho. Llavors, el següent pas seria començar a materialitzar-ho de diferents formes, com estàvem dient. Llavors, una d'elles seria simplement agafar un paper i deixant-se anar i fent dibuixos, pintant, fent aquarel·les, el que tingueu a mà. Realment, amb molt poques eines es pot treballar molt. Per exemple, jo aquests últims mesos de quarantena he estat treballant amb peces de fang que tenia i simplement amb aquestes peces, això, al mullar-ho, ara farem unes proves perquè ho veieu, agafes un full normal, una mica resistent a l'aigua, per tant de gramatge una miqueta gran, a ser possible. I si tens una pastilla de fang a casa antiga, encara que estigui seca, da igual, o inclús amb matèries molt més simples com sorra i cola blanca, ja pots fer moltíssim. Llavors, per exemple, si tu mulles aquesta peça, amb això ja pots pintar. I a més et dona unes textures superinteressants. I el que es tracta és de, amb tota la prèvia més teòrica que hem fet i més conceptual i amb tot aquest pensament que ja tenim al cap, deixar-se anar, disfrutar i fer que l'art sigui part d'aquest procés d'interiorització, de tot el que hem estat parlant i de tots aquests conceptes que ens han rodejat durant aquests mesos. I simplement era per ensenyar-vos, o sigui, no pretenia fer res, però era per ensenyar-vos una mica que té molt, molt de joc això.
perquè és una matèria molt primera, és pigment natural, però que realment t'ofereix textures que poden arribar a ser molt interessants. Inclús, si teniu algun tipus de tintatxina a casa o d'aquarel·les, podeu jugar amb elles també. Un altre recurs, com us deia, seria agafar trossos de paper de diari i retallar les frases que siguin rellevants per vosaltres. Com per exemple aquesta. No sé, a veure, tenia bastantes. Frases que a vosaltres us cridin l'atenció i que la composició d'aquesta formi un missatge que vagi acord amb el que heu estat plantejant a nivell conceptual. No sé, són exemples que he anat trobant jo. I que a partir del collage d'elles pots formar missatges molt interessants. I us animo també a que després incloeu, jo què sé, trossos més de colors o inclús pintar a sobre després. Dona molt de joc i trobareu mil imatges i titulars interessants. Us podeu trobar al final fer resultats tipus això, que és en un context una miqueta diferent, però seria de l'estil. I també, per exemple, no sé, això. I com us estava dient, un recurs que és molt interessant és la repetició. És un desestressant genial. Sembla una tonteria, però tot el que sigui moviments repetitius, tot el que sigui fer ratlles, per exemple, són coses que són molt simples, però que desbloquegen moltíssim, ajuden a alliberar la mà, a destensar-la, a deixar-la suelta i a començar a agafar soltura. I després pot ser un primer exercici molt interessant a començar a fer i després anar veient què podeu trobar. Això són exercicis que podeu anar fent en el dia a dia, que realment no impliquen un esforç i al contrari, són per desconnectar, per deixar anar la ment i fent aquest previ de la llista d'idees o la pluja d'idees del dia a dia podeu aconseguir resultats molt interessants per conèixer-vos més a vosaltres mateixos també i sobretot per ser conscients del que sentiu i del que passa en el vostre dia a dia. I al final, aquesta és una il·lustració que crec que ho il·lustra molt bé. Mi arte es mi terapia i mi identitat. I res més, l'únic que em quedaria a dir-vos és que això, que no volia que fos un taller com super de posar-te a fer una tècnica o aprendre unes eines en concret o alguna cosa, sinó que volia que fos com una oportunitat per plantejar certs problemes, certes incògnites, certs temes més personals, però que crec que són interessants experimentar i parlar amb un mateix. I bàsicament donar l'oportunitat de plantejar aquest concepte com jo l'entenc i aquesta idea i aquest plantejament d'una forma una mica més teòrico-pràctica i oferir com diferents possibilitats d'experimentació dins les arts i dir-vos que una molt bona eina que crec que és molt interessant és que en aquesta llibreta que us he demanat al principi que agafeu l'utilitzeu d'alguna manera com de diari
i que serveixi com un recull en el vostre dia a dia, dedicar uns petits segons a reflexionar sobre què m'he callat avui, per què m'ho he callat, com m'he sentit. I fer una petita reflexió i veureu que evolucionareu moltíssim, que en el vostre dia a dia, davant d'aquestes situacions, reaccionareu molt més ràpid i sereu molt més conscients de les vostres decisions i de com esteu reaccionant davant d'alguns problemes o inclús d'injustícies. I a nivell personal crec que és molt, molt enriquidor, per tant, això, oferir-vos la possibilitat amb les poques eines i plantejament que us he fet, que us pugui servir per al vostre dia a dia i que sigui algo que al final serà part de la vostra rutina i de la vostra manera de pensar i de fer i de conèixer-vos una miqueta més. Qualsevol dubte, qualsevol cosa, el que sigui, no dubteu en contactar-me. Em dic Paula Catalán, el meu Instagram és paulacg.art, us el deixaré aquí. I això, que encantada de que us hagi pogut servir i espero que us hagi agradat. Gràcies!